Jordi, si condicionats per com ha anat el 5 de 9 de la primera ronda. Bé, són estratègies que mai acabarem de saber el per què es tria un castell o un altre. És evident que en el primer castell no fa la sensació que hagin gastat suficientment energia, perquè han fet un 5 de 9 molt maco, i el 9 de 8 a veure què depara la tercera ronda, no? Però vaja, de moment ara amb el 9 de 8, tots just n'han descarregat un fa 15 dies, a veure avui com els hi va, i quan entrin dosos a veure quin futur s'espera del castell. Ja n'hem vist un amb la camisa rosada. La jove es va estrenar en aquesta construcció en el moment en què comencen a caure gotes a la plaça del Blat. Es col·locaran els dosos, entre ells la Xènia Climent, que col·locaran primer un peu, en col·locaran l'altre, el castell un pèl remenadet. Ho dèiem abans, en el cas de la Colla Vella, és un castell que hi pugen molts i molts castellers i, per tant, és un castell que acostuma a remenar. Sí, de moment l'àmpara prou bé ara amb els dosos col·locats, veiem algun acotxador que li costa una miqueta més, però res important. Ara amb els acotxadors hi haurà un moment de treva fins que passen els enxanetes. De moment el castell estructuralment es veu prou bé, sí que remena una miqueta, però vaja, res perillós de moment. Doncs un dels enxanetes a punt de passar està esperant els seus companys. Tot just en aquest moment es fan les tres aletes del 9 de 8 de les joves, 9 de 8 carregat per les joves de Valls, i veiem com surten ja els enxanetes. Potser està un palet més rebregadet que no pas el de la Vella. Sí, el castell bota una miqueta, es veu un moviment així més tremoladís, però vaja, de moment el porten ben controlat. Ara estan a punt de sortir els dosos, ja no hauria de passar res amb aquest nivell de castellers i de colla. Un castell quan surten dosos ja està bastant assegurat. I veiem la cara de la Montse com ha anat evolucionant i com ha anat avançant a mesura que el castell s'anava descarregant. Els dosos, la Xènia s'abraça, ja són fora del castell, surten també els quins i comença a ploure a la plaça del Blat. Les joves de Valls, que de moment igual els dos gama extra del concurs, i veurem si finalment hi ha tercera ronda i si la Colla Vella dels Xiquets de Valls pot dur a terme també el seu castell. I déu-n'hi-do aquí a Valls amb el 9 de 8, que no s'havia vist mai fins ara, i avui s'ha vist per part de les dues colles. Exacte. La Vella ha estat la primera en descarregar el 9 de 8 a la plaça del Blat. Ara ho fa les joves, 5 de 9 en folre, 9 de 8, i comença a obrir-se aquest mosaic de paraigües. A la plaça del Blat comença a ploure. Veurem si el temps acaba aguantant i podem veure aquesta diada de Santa Úrsula.